Aquesta és una xerrada que de fet teníem pendent amb el Manel de l'edició de l'any passat, que amb el tema de la pandèmia es va haver d'ajornar, no es va poder fer, i bueno, creiem que era important fer-la, ha trigat un any a fer-se, però la tenim aquí. Manel és actualment el president de l'Ateneu Enciclopèdic Popular des de fa molts anys. Jubilat. I ha quedat molt poc. I ha publicat alguns llibres. I... Llavors avui ens ve a parlar més concretament de la història dels Ateneus, començant per aquells primers Ateneus racionalistes que hi van haver i com van anar evolucionant els Ateneus llibertaris. I ja n'explico més perquè s'ha dit. Merci per haver vingut i per aguantar la meva pallissa, si és que arriba la pallissa aquesta. Però bé, en el moment que descansem, pleguem i parlem d'una altra cosa o el que sigui. Aquí cap problema, perquè pot ser un... Bueno, a vegades parlar d'ateneisme quan ja tothom més o menys està manegat en el tema de l'ateneisme i aquestes històries, pot semblar que ja és un tema molt conegut, no? I, bueno, jo crec que encara n'hi ha moltes coses per conèixer, no solament això, sinó tant el moviment obrer, els ateneus del moviment obrer, com neixen, i després sobretot els ateneus llibertaris. Més que res, me quedaré principalment als ateneus llibertaris dels anys 30 al principi, no tant la Guerra Civil, perquè la Guerra Civil, bueno, ja ho aniré explicant, en tot cas. Bé, jo el que volia començar és, sobretot, i centrar-me principalment a Catalunya, perquè és, d'una o altra manera, és el principal lloc on els ateneus obrers es desenvolupen, no? Pot haver-hi altres indrets de la península ibèrica, rarament ens trobarem a un altre indret d'Europa o el que sigui, n'hi ha molt pocs. Sí que n'hi ha alguns, sí que n'hi ha, però no massa a França o a Itàlia, perquè a més a Itàlia és la universitat, l'Ateneu com a tal és la universitat, no són els Ateneus com aquí es podem entendre, no? Bé, jo crec, el que crec que neixen els Ateneus és a mitjans del segle XIX, o bueno, ja avançat al segle XIX, a la segona meitat, però ja tirant cap al 1880, per allà, és quan comencen realment a donar-se el cas de la necessitat dels Ateneus. Els Ateneus n'hi ha... Els Ateneus obrers, estic referint-me. Hi ha els Ateneus burgesos, l'Ateneu de Madrid, l'Ateneu Santander, que això és una altra història en la qual nosaltres en aquest moment no tenim per què entrar. Els ateneus obrers comencen per la necessitat d'adquirir coneixement, no? I creixen i comencen pràcticament a la mateixa hora que comença la primera revolució industrial, no? Quan la primera revolució industrial té una força important, bueno, el treball, la burgesia necessita del treball, no? Necessita del treball, però no necessita que els obrers tinguin coneixement. Com menys coneixement tinguin, per la burgesia molt millor, no? Però la necessitat del coneixement es donen per dos motius. Primera, perquè en aquell moment la pedagogia estava molt, pràcticament la controlava simplement l'Iglésia. L'Iglésia controla el coneixement, controla l'ensenyança, i n'hi ha molt poc de la gent no sabia llegir ni escriure en la immensa majoria d'aquest país. Però sí que n'hi ha la necessitat d'aprendre, conèixer, no solament això, de socialitzar la vida, no? Socialitzar la vida primer per grup d'afinitat, però també per pobles, no? Per la gent, per l'origen, pel barri, pel que sigui, no? Hi ha aquestes necessitats. I com la gent, mica en mica, es comença a organitzar. I una cosa molt curiosa, ja que comentava ja l'Adolf,
hace ya muchos años, que decía que una de las primeras rebeliones del movimiento obrer son las Corts Clavé. Las Corts Clavé son uno de los primeros momentos en que el movimiento obrer comienza a organizarse y, como la burguesía, queda parada y en divorciar. Aquí se están organizando eso para cantar. Eso no puede ser. Los obreros tienen que trabajar. Simplemente tienen que dedicar a trabajar. Com és aquests, els cors obrers, els cors clavé, són els primers, com aquell que diuen, que transgredeixen la normativa de la burguesia catalana, la burguesia espanyola, la zona industrial que faci falta. Aquesta és la primera gent que transgredeix una norma. No? I tot això com va avançant en el sentit, sobretot, de... en el moment en què necessiten socialitzar-se, quan comencen a aparèixer les primeres societats sindicalistes, no? Les societats obreres, que es diuen en aquell moment, encara no són sindicats, però sí ja tenen aquesta manera d'intentar començar a organitzar-se. Darrere de tot això, darrere les societats obreres que comencen a organitzar-se a mitjans del segle XIX, darrere van els ateneus obrers. D'alguna manera, tenir coneixement. El coneixement és el que necessiten principalment aquests ateneus. Esperem un segon. Esperem un segon. Sí. Aquí salta bé, no? No, el que estava dient és que necessiten d'aquest moviment, no? Les societats obreres necessiten organitzar-se, necessiten practicar el coneixement, no? De fet, n'hi ha, per exemple, la vaga de 1902, a Barcelona n'hi ha una vaga molt important en 1902, que canvia, diguem, les estructures de com s'està organitzant el moviment obrer i com s'està organitzant la vida quotidiana, no? Hi ha un puls entre el moviment obrer i que encara és embrionari i la patronal, molt important, no? Serà una vaga que durarà prop de dos o tres mesos. No, tranquil, perquè un cop pel microscopi. No se sent bé? Sí, ara sí. No, és que no sé, jo ho vaig parlant. Bé, aquesta vaga de 1902 dona peu a que ja, que és principalment del sector del metall, i el sector dels forners, de les panaderies, no? En aquell moment hi havia una lluita bestial per aconseguir no treballar els diumenges. O sigui, estem parlant de que volien fer festa els diumenges, en el qual hi havia un pols important i sobretot en el tema del pa, la patronal raonava que el pa tenia que ser cada dia, no? En la qual cosa, pues bueno, hi ha l'inconvenient que podia ser dissabte, jo què sé, fer doble jornada i descansar el diumenge, no? Una cosa d'aquestes. La qüestió és que en els mítings que havia durant aquests dos mesos, que va durar aquesta vaga, sempre ja comencen a sortir una sèrie de gent que planteja crear ateneus per que la gent s'autoeduqui. La gent s'autoeduqui per poder enfrontar-se a la patronal, a la burguesia, perquè en aquell moment es manegaven com volien. Manipulava d'una manera bestial el que era tot el moviment obrer. I el moviment obrer encara, tot i que era, bueno, estava ressortint en aquell moment i no faltava estructura, però sí era un moviment obrer molt conscient i molt solidari, en el qual eren capaços de fer caixes de resistència importants. No? Però, bueno, al final, inclús a nivell internacional,
aquell moviment obrer de la part de els laboristes, els sindicats que ja existien a Anglaterra, que estaven més consolidats, eren capaços d'enviar aquí una caixa d'existència que permetia pràcticament solucionar una temporada llarga, com a mínim a la gent que entrava a la presó, perquè entraven a la presó sovint més d'un, i tot el que bueno, donaven a aquest grup aquesta història. No? Bé, aquest és un moment important en el qual d'aquí parteix, a partir d'aquesta vaga de 1902, parteix el naixement d'un Ateneo com l'Ateneo Enciclopèdic. L'Ateneo Enciclopèdic, en el qual per mateix soc precisament en portem un grapat d'anys allí futur, la idea de l'Ateneo és repartir coneixement, autoeducar-se. Autoeducar-se des de la base, no? Entre tots, autoeducar-se no cal, sobretot en aquell moment, la majoria de la gent, la gran majoria no tenia ni accés a l'escola, no? Hem de pensar que la gent en tots anys que començava a treballar i aquest tipus de coses, no? A part de que les escoles estaven, bueno, la gran majoria, per la Iglesia, no? Era en incipients, en 1902 encara no existia, després va existir, per exemple, el pressupost de cultura de 1908. El pressupost de cultura de 1908, que és el que manega, que no es va parlar molt por ahí, inclús ha fet una exposició del pressupost de 1908, però el pressupost de 1908 no es va realitzar mai. I el projecte de 1908 es va començar a realitzar, que són les escoles aquestes de l'Ajuntament que encara resten. Hi ha una parque, hi ha aquí el Lluís Vives, tot això. Això em va sortir pel pla. Totes aquestes era la idea del pressupost de 1908, perquè hi havia uns diners que l'Ajuntament al final no es va atrevir a invertir en cultura i van quedar soterrats. Van quedar soterrats fins a que a l'Ateneo Enciclopèdic, en 1915, bueno, no me'n recordo, 15 o 16, que tenia el president Manuel Henó, és el que de nou impulsa aquest projecte, no? Que de fet després va anar amb l'alcalde de Barcelona i va ser el que va impulsar aquestes escoles, que l'última és la del Collazo Gil, l'última que es va realitzar a l'Ajuntament, encara duren, encara són de l'Ajuntament, crec, fins al Collazo Gil, que està allí a Sant Pau. Bé, per això parteix molta iniciativa, parteix d'Ateneus com l'enciclopèdic, no? Però bé, hi ha molt a veure també en el cooperativisme. El cooperativisme és molt important perquè cobreix la funció, sobretot a la Ràdio de Barcelona, cobreix la funció d'Ateneo, alhora que cobreix la funció, jo què sé, del sector que sigui, la ciutat de Sant Feliu de Guix o jo què sé, a Premià, on estigui, la producció que hi faci, no? Altres indrets. La cooperativa serveix per això, tot i que hi havia moltes a Barcelona. També, una altra de les coses importants és que es parla molt de la vaga de la canadenca, el 1919, però la vaga la van guanyar, bueno, la van guanyar, però la cultura no es va aplicar fins a l'any 25. Però sí, al gener, al desembre i al gener del 1919 va haver-hi un lockout de la patronal catalana. Un lockout que significa que al Nadal de 1919-20 la gent no tenia, bueno, no havia treball, van tancar les fàbriques i no havia, la gent que cobrava cada setmana estaven tothom a dos veles. Això es va parar en part. Bueno, aquesta embruna es va parar en part gràcies a les cooperatives. Les cooperatives van donar crèdit
una part del crèdit que podien donar, limitat sempre, però van donar crèdit perquè la gent pogués menjar, almenys si no un plat d'arròs, mig plat d'arròs, no, per entendre'ns, durant aquell període, que va ser un període molt dur, en el qual la personal catalana el que volia és que la gent derrotar la CNT i que la gent entregués el carnet de la CNT en aquesta instància. Bé, jo crec que això és una... una altra de les coses importants, important és tot i important és res. Una de les coses que caldria comentar aquí és també, ja parlant del moviment llibertari, és primer el segle XIX, el moviment llibertari, la gran tasca del moviment llibertari és la difusió, sempre ha estat la difusió, com ara l'internet del moviment llibertari ja estava en 1919, en el segle XIX ja estava amb els paqueteros, ja estava en la difusió de la premsa. El moviment llibertari sempre ha tingut la dèria d'editar molts diaris, molta premsa, molts fullets, i sempre tenia aquesta dèria, i l'intercanvi, i bueno, repartir el coneixement, que el coneixement arribés, no?, tot arreu. Per això, quan un va a un centre de documentació com el nostre, el que sigui, o quan mira la premsa de l'època, jo què sé, la Soli o el Tierra Libertad, el productor, el diari que miri, sempre veu darrere que hi ha els anuncis d'on ha arribat la premsa, els paqueteros que tenen que anar a buscar els diaris a un lloc, un altre, a tots els pobles d'Espanya, pràcticament, no solament d'Espanya, sinó que era una premsa que era capaç d'arribar als Estats Units, a Argentina, a tot arreu, no? En la qual cosa, bueno, la documentació fluïa, no? Tot i que no, a lo millor, la gran majoria dels pobles d'Espanya, de Catalunya o del món, a millor només havia una persona que sabia llegir aquell diari. Llavors es reunia a la llum d'una vela, perquè no devien tindre gaires coses més, i allí feien la lectura dels diaris aquells, i comentaven els articles de Joan Grave o de Anselmo Lorenzo. Si tu agafes Anselmo Lorenzo, per exemple, i el trobes en tota la premsa de tot el... en Pampax, Nova York, o coses d'aquestes, apareix un article d'Anselmo Lorenzo, no? A l'Uruguai igual, a tot arreu. És molt raro que no aparegui un article d'Anselmo Lorenzo, o del Ferrer Guàrdia. Tot això corria com una pólvora, no? A Itàlia, a tot arreu, no? Això és una de les coses importants del moviment llibertari, sobretot al principi del segle XIX i principis dels anys 20, dels anys, el primer terç del segle XX. Una altra de les... els ateneus llibertaris n'hi ha de tota mena. Els ateneus llibertaris n'hi ha d'ateneus llibertaris que parteixen de les escoles racionalistes, com per exemple el de Sants, el de Roig, parteix que és on es va celebrar el congrés de la CNT, i, o després un altre que havia al carrer Santo Cristo, aquí Santo Cristo, crec que ho deia, el número 19, havia un ateneu llibertari ja en els anys 10-20, que ja va un xaval en els anys 20 que se'l va encarregar. Bé, aquests són un, però havia, sobretot als finals dels anys 30, al principi dels anys 30 i finals dels anys 20, n'hi ha tot un seguit d'ateneus que són eclètics, que són ateneus de tota mena, esperantistes, ateneus vegetarians, ateneus... En qualsevol temàtica pots trobar un ateneu aquí a tota Catalunya, principalment a Catalunya i a Barcelona, no? Pots trobar un ateneu de totes les tendències. Jo el que me voldria centrar és en l'Ateneo Faros, que és el que estic treballant actualment,
l'Ateneo Faros, que és un Ateneo molt emblemàtic del moviment llibertari, que, bueno, que crec que és el principal motor del moviment de la cultura i de l'acció dels anys 30 de Barcelona. L'Ateneo Faros, que va estar, es va crear primer al carrer Fervantina, tinc la llista de la gent que crea l'Ateneo Faros, es crea la primera seu, és un Ateneo de molt curta durada, perquè és un Ateneo molt reprimit. És un Ateneo que va ser, bueno, constantment està en una lluita bestial, està en una lluita bestial que a cada moment participa pràcticament en tots, en totes les mogudes que n'hi ha. Es crea al desembre del 1930, quan encara existeix la dictadura de Primo de Rivera, però sempre com en la tapadera d'agrupació pro-cultura, pro-cultura paro. No digo mai que són anarquistes, no sé si al final ho deien, no? Pro-cultura paro. Però n'hi ha un informe policial que diu: esta gente todos son anarquistas. No hay ningún, hay solamente hay uno pichado, que es el president, però els demás, però aquí todos són anarquistes. A més, també hi ha una cosa que és important saber, que en aquell moment, i ja des d'abans, des del principi del segle, no sé si el 19 ja passava, el 19 no ho mira, però el 1902 ja passava, que cada d'un, quan fes un míting, quan fes una assemblea, quan feies el que fes, no sé si el que fessis, tenies allí un inspector de governació que venia a prendre acta de tot el que es deia. O sigui, en la qual cosa tu tenies que anar molt en compte del que deies, no? N'hi ha una... I a més, tenies que donar relació de qui era cadascú i on vivia cadascú. Això, a les actes que hem trobat fins ara de l'Ateneo Faros, els seus socis mai viuen a la mateixa casa. I això que són assemblees de cada mig any, no? Però sempre són adreces diferents. Mai trobes una adreça a la mateixa adreça. Sempre canvia de... Mai viuen a la mateixa qüestió, no? En aquella època, en els anys 70, podies canviar de casa bastant tranquil·lament. En els anys 20 no sé com anava, en els anys 30 no sé si ja costava, crec que costava una mica més. Però bueno, el que queda clar és que té que haver una estratègia pel mig, perquè si no s'entén que jo que sé, el president Manuel Pérez, crec que Feliu Manuel Pérez, bueno, si ho doncs miro, cada... Hi ha tres assemblees i ninguna de les tres no va més a aquest, no? Dona tres adreces diferents. Bé, l'Ateneo, per què dic que és un Ateneo que li toca viure des de tots els moments insurreccionals del moviment obrer, del moviment a Barcelona, el 8 de desembre del 32. El 8 de gener del 30, del 33, després, després de l'octubre del 34, que el van tancar, en aquell moment el van tancar, i els altres també. O sigui, tots aquests moments és un Ateneo que el tanquen. No solament això, sinó que és un Ateneo molt actiu que participa en totes les vagues importants que n'hi ha a Barcelona. Sobretot hi ha una vaga important, que és la vaga de tramvies. Hi ha una vaga de tramvies en la qual passen moltes coses. Entre elles, inclús la Concha Pérez, que vam conèixer, ens explicava que en una de les accions que vam fer en un tramvia va haver un enfrontament amb la policia i un company de l'Ateneo va morir. Va morir, però va morir, va quedar ferit i quan el recullen i l'amaguen, és mort, no? En Pagir, el pont de la Marina. I no se li ocorreix res més que quemar el cadàver. Ja estava mort el company, que no es pogués identificar, van fotre foc
però bueno, la policia no és tonta i va aconseguir localitzar qui era, no? I a partir d'aquí tirar del fil i tirar els amics, no? Bé, i això no aplicava la Concha Pérez, que hem conegut aquí, que ella participava en tota aquesta història. Aquest Ateneo va tindre... També n'hi ha un altre moment, sobretot a partir del 34, va a Barcelona. En aquell moment Barcelona es queda en la detenció en tota la detenció del cap de la policia de Barcelona i tot el follón. Barcelona es queda bastant desprotegida de policia. No, després del 34 tenien que refer aquella policia. I llavors aquí a Barcelona va aparèixer totes les màfies d'Europa que sabien d'aquesta anomalia de la ciutat de Barcelona, que no tenia una policia preparada en aquell moment. Van aparèixer aquí per fer multitud d'històries, no? D'entracaments i coses d'aquestes, que molts d'això pues, directament anaven al cap del moviment llibertari perquè era més fàcil. Però en que en realitat estaven, bueno, en realitat eren gent que havia vingut de França o de Bèlgica o coses d'aquest tipus. Bé, l'Ateneo Faros es dedicava, tenia diverses seccions i tot i que feien els grups d'afinitat, tenien, va estar a Ferlandina, i després va estar a l'Avinguda Mistral, que és el moment que és el més àlgid de l'Ateneo. Tenim que tindre en compte, per exemple, aquest llibre que ha sortit ara de com educar els nens en l'anarquia, això surt de l'Ateneo Faros, això surt de l'Avinguda Mistral. Aquest llibret és un folletó que tenim a l'Ateneo petitet, que va sortir que Juan Manuel, José Manuel, crec que es diu, l'autor, és el germà del metge Diego Ruiz. És el germà que era un dels homes que portava principalment l'Ateneo Faros. I portava una revista, no me'n recordo mai d'ella, però bé, era una revista que sortia, que va sortir a l'Ateneo Faros, i es editava aquest, l'autor, el germà de Diego Ruiz, va ser expulsat del CNT, no sé per quin motiu, però va ser expulsat per massa anarquista, segurament, o una cosa d'aquesta, i portava el pseudònim de Max Bembo. És raro que el productor aquest firmi com José Manuel. José Manuel. No diu res més. És un llibre molt maco que ara per totes les llibreries el trobeu, no? Aquest de com educar als niños en el anarquismo o altres intensius. L'anarquia té cada dos dies. L'anarquia té cada dos dies. Doncs aquest. Aquest és el que es va sortir de l'Ateneo Faros. A part, també una altra de les coses curioses és que tot això parteix molt de la idea de la joventut llibertària. Parteix molt de la FAI del 1927 i com la FAI vol educar a la nova joventut. I parteix molt en aquell moment, qualsevol, ja a partir del 31 principalment, tots, qualsevol espai tenia, el sindicat del metall, el sindicat de construcció, tenia un apartat per a les joventuts llibertàries de la construcció, joventuts llibertàries de química, el que fos, no? El sector que fos. Doncs l'Ateneo Faros també té el seu apartat de la joventut llibertària, de la joventut llibertària d'arte gràfica de Faros, de la joventut llibertària de química de Faros. O sigui, també té aquesta capacitat en aquell moment, no? I després també tenien unes edicions que feien
conjuntament que tenien l'edició a Xàtiva. Xàtiva era la impremta que feien edicions, editaven coses que ells mateixos feien, avui en dia pràcticament ilocalitzables. Jo no he vist cap mai. Això que estic a l'Ateneo, ahir en la biblioteca, hi ha coses. L'únic que he vist és aquest de la natia, com educar un niño, però els altres no he vist cap. I tenien obres de teatre que ells mateixos feien i representaven. I que anaven per els sindicats, que fossin conservar la fraternitat de Sant Andreu, al carrer Cabanes, que estava al CNT, que estava la tenia llibertat del poble sec, on fes falta els mateixos, el sindicat de la construcció que estava a Mercadecs, anaven a aquests indrets a presentar i quasi sempre era solidaritat pels presos, o si hi havia algun guany era per presos, no? Perquè sempre ha estat una constant del moviment llibertari que la gent estava a les presons. No? Bé, aquest és el panorama de l'Ateneo Faros, que és per mi és el que representa el moviment llibertari durant els anys 30, realment, sobretot abans de la revolució, abans del 36. No? Hi ha personatges molt interessants, per exemple, quan arriben, n'hi ha dos o tres personatges del moviment llibertari que recalen, quan arriben a Barcelona, recalen en l'Ateneo Faros, que són dos solidaris, que són dos del grup de los solidarios, que són Cristóbal Alvarez de Trepo i Clemente Mangano, que van a parar a l'Ateneo Faros, que són dos dels impulsors de l'Ateneo Faros. Aquests, no? Dos activistes, no? com el Torío. El Torío també, quan arriba a Barcelona, el primer contacte és aquest. No? Les principals figures de l'Ateneo Faros seran Félix Martí Báñez. Félix Martí Báñez està pel mig com a conferenciant, com a ponent, com a tot això. La Concha Pérez recordava com de clarivident i com explicava ell el cos de les dones, per exemple, que elles no tenien en aquell moment gaire idea de com era el seu cos o tenien dificultats i com era capaç el Félix Martí Báñez explicar el que tenia que explicar. No? També una altra dels que ponents era la Federica, que estava allí, i Albert Carcí. No? Albert Carcí són els ponents principals. No? També hi ha un personatge molt interessant del moviment llibertari que és el Manuel Escorza, que vivia al carrer Carretes i que la Concha Pérez, el que vivia a les Corts, parla de que ella, la seva germana, tenia la polio, llavors no podia caminar, anaven grosses, no podia caminar gaire, i com el seu germà i altres anaven a buscar-lo al carrer Carreta per portar-lo a l'Ajuda Mistral a Coi, a Cavallet, perquè Manuel Escorza era un teòric de l'anarquisme, d'aquell que t'explicava les coses clarament, no? Llavors disfrutaven tots en les lectures o en les ponències que pogués fer el Manuel Escorza. No? Manuel Escorza, que després durant la guerra va ser el director del Servei d'Intel·ligència de la CNT, que hi ha molt mal per ahí per conèixer. La Concha, que és la persona que hem conegut que va participar en aquest Ateneo, parlava d'ella en una admiració cega, no? Com igual parlava d'una admiració cega de Maria Ginoa. Maria Ginoa, que era basca, he descobert, estic intentant indagar alguna cosa d'ella, se sap molt poc, però era basca. Era basca, era de Pamplona, de Navarra, del nord de Navarra, i
Bueno, era el personatge que portava les edicions del moviment, el que dictaven ells, però a part era la persona que també tenia don, ella, don de gente, no? De, ella que tenia un pico d'oro, que parlava molt bé i que sobretot a l'estiu, a l'estiu el que feien, la teníem per fer el sol i vida i amor i amor i amor i una altra, i una altra. Les tres la teníem principals, era, teníem paros, el sol i vida, que estava el clot, i l'altre que deia amor i voluntat, que la teníem, que estava a Sant Andreu, no? Diguem, cap a 2 de maig, Provença, por ahí, no? Aquests tres la teníem, el que feia era, bueno, anaven a la platja de Montgat, i allí col·locaven, al començament de la, al començament de l'estiu, col·locaven quatre pals en una lona gran i allí passava, els quatre pals quedaven allí sempre, dia i nit, i allí era el lloc de trobada. I, bueno, la, i sempre comentava la cotxa que la Maria Ginoa tots estaven al voltant, i menjava el coco, perquè por, la qüestió és que aquells que estaven al voltant acabaven entrant dins de la zona que ells que volien i després pues, anaven, s'apuntaven a l'Ateneo que tinguessin més a prop, o a Sol i Vida de Clot, o a l'Amor i Voluntat de Sant Andreu, o al Faro que estava a la Val Xim, no? Ai, la Val, a l'Avinguda Mistral, com més o menys. Això era, bueno, les coses principals d'aquest espai. Bé, els altres la tenia, bueno, jo crec que la tenia Faros, encara dona molt de cinc, hi ha moltes històries, hi ha molts enfrontaments. Surt també, per exemple, tornant a l'acció, surt un tal... també tenien delegacions, per exemple, les Corts. O sigui, la Conxa era de les Corts, era de l'Antonio Faros, delegació de les Corts, que eren els federals i la colònia Castells. La colònia Castells era pràcticament tot el que... Bueno, era, tothom era de l'Antonio Faros allí, hasta el Piqueras. A mi m'havia comentat alguna cosa de Faros. Bueno, la qüestió és que d'allí parteix el que durant els anys 30 serà el enemigo número uno de la policía de Barcelona, que era José Lluís Martorell. Martorell va ser un dels... bueno, en aquell moment era un xaval, tots són xavals que no arriben apenas a 20 anys, tots són gent que viu en la sang, i inclús tot el que són els solidaris, els que estien a nivell de tribut i això, ja ho troben, ho troben antiquat, no? O sigui, no ho sé, ja tenen, els altres ja tenen 40 i pico d'anys, mentre que ells tenen 18, 17, 18 anys, i que és, bueno, la sang és desbull, i ho tenen molt clar, tenen, han introduït d'alguna manera el que García Oliver parla de la gimnàstica revolucionària, i d'alguna manera la practica d'una manera molt bèstia. Tant és que, per exemple, hi ha un personatge de l'Ateneo Faros que és l'Aranda, Rafael Aranda, que al final, en una acció que li prepara un altre company del mateix l'Ateneo Faros al carrer Hospital, acaba morint una persona. Per aquest fet, serà condemnat a mort l'any 30, per aquest fet que passa al desembre del 34, serà condemnat a mort i executat a la Model de Barcelona. I al cap de 2 mesos, els seus companys localitzen el verdugo en un bar de Sant Andreu i se'l carreguen, el verdugo de Barcelona se'l carreguen al gener o al febrer del 35, ha passat 2 mesos, es carreguen al verdugo de Barcelona. Bueno, això passa, es dona, l'Aranda és el tio de Vicente Aranda, el cineasta,
aquest vivia en el carrer Aurora, que jo vaig fer un llibre sobre el carrer Aurora, ho vaig deixar allà portat. I el seu, el pare de Vicente Aranda, la verge de Vicente Aranda, va ser, que també era de l'Ateneo Faros, durant la Guerra Civil, va ser un dels escoltes de García Oliver. Allí on anava, quan estava al comitè de milícies aquí a Barcelona i quan estava de ministre a Madrid, a València, era el seu escolta, un dels seus escoltes a València, però era l'Aranda. Després hem conegut el que va fer Libertàries. Pues aquest, el seu pare era l'escolta i el seu tio se'l va encarregar de model a l'any 34. Bé, hi ha molts personatges d'aquesta mena que aniran sortint uns més culturals que altres. Per exemple, ja parlant de que té molta... Hi ha un altre dels personatges importants, que és la de Martí, la Martí Vall, el qual ve fer un llibret que es va fer, que és molt important, perquè és una companya que, bueno, que surt del moviment, una dona lliure, tan lliure que no volia estar ni en dones lliures. Volia estar, no va voler estar mai sindicada, no va voler mai estar afiliada a Mujeres Libres, tot i que tu agafes una revista de Mujeres Libres i n'hi ha revistes de Mujeres Libres de l'any 36 o 37 que pràcticament les fa ella senceres, o quasi senceres. Pràcticament tots els seus articles, que era un diari acollonat, quasi tots són... N'hi ha un, almenys n'hi ha un, que quasi tot és seu. O sigui, i és una... Bueno, és una xavala important, que neix el que avui en dia és la Via Laietana, i després va viure al Raval. Va viure al Raval, era la filla de la portera, però ahir han dit que era un que va estudiar a la universitat. Jo crec que no valia tant. Jo crec que la filla d'una portera l'any 30 difícilment podia anar a la universitat. No sé on va anar, no sospeto on va anar, però no tinc clar on va adquirir tot el coneixement que té, simplement perquè era autodidacta i amb una capacitat d'observació o de conèixer, voler conèixer el que fos, que era bestial, no? I a partir d'aquí és com una persona es construeix, no? Perquè en aquella època anava molt poca gent a la universitat i menys la filla de portera. Pot ser que sí, però jo diria que no. Aquest és l'Ateneo Faros, tal com ho han dit. L'Ateneo Faros té molta relació, pràcticament tot és la mateixa gent que es mou en aquesta direcció, per tant, de Sol i Vida i d'Amor amor i Voluntat, pràcticament es mouen tots molt junts, o sigui, s'interrelacionen, inclús hi ha un Ateneo a Hospitalet, a Santa Eulàlia, que es diu Amanecer, que allí està Valxena, que també es relacionen molt i es interrelacionen tot molt, tenen una agilitat, són xavals de 17-18 anys que tenen una agilitat bestial i que no van per tots els drets i que no els importa fer una obra de teatre i a continuació si tenen que anar a parar un tramvia o el pare, no solament el pare, sinó el cremen, no? El tramvia i el destrossen, no? Això ho feien inclús. Per exemple, tenim un col·lega que hem conegut, que és el Casanyes. El Casanyes el n'hi coneixen molts de... Bueno, el Casanyes, doncs el Casanyes també participava d'aquesta història i el Casanyes el van detindre. El van detindre anant cap a prop, devia ser per Torres i Banyes, per allí, i clar, quan es deia Casanyes, li van fotre l'àlies a la policia, que fotia en aquella època los àlies, li van fotre l'àlies del cardenal. Va quedar con el cardenal,
que ell va parar un tramvia, el van cremar tal qual, anant i van caure presos, no? Però tenia 15 o 16 anys. Una vegada anem trobar, li va fer molta il·lusió perquè anem trobar el diari de l'època que parlava de la detenció del Peligroso Casanya, del Peligroso Casanya, i en aquella pobra, un tros de pa. I tot de broixa borda, tota la seva vida, va tindre que s'hi viassa, tota. Bé, jo fins aquí, no sé si parla molt o poc, jo que tinc apuntada, n'hi ha moltes, la idea d'Ateneo, que he parlat abans, és una mica de l'espai, parteix de que Ateneo la direcció, per exemple, parteix de los hermanos Tomás Cano Ruiz i Benjamín Cano Ruiz, de Tomás Herreros va ser un dels primers directors de Tierra y Libertad. Los hermanos Cano Ruiz, que eren de Múrcia, també eren molt paistes. I, bueno, l'Àngel Abert, que va ser professor d'Escola Racionalista. I tots aquests són els principals, diguem, la gent teòrica que hi ha. També està com a assessor, com a home de sabidoria, o sigui, que escoltava la gent. Era l'abuelo, el Saavedra, Saavedra, no me'n recordo el nom del senyor. L'abuelo, que li deien l'abuelo, perquè ja era molt gran, ja, el Saavedra, que és l'avi de la Violeta Fernández Saavedra, quan vaig fer la biografia de l'Aurelio Fernández, que ara, el proper setembre, vindrà el net per presentar-nos la biografia de l'abuelo, Abelardo Saavedra, que és una espècie d'Anselmo Lorenzo, però dels anys 34, és un home d'aquells que viene a platicar la bona nova de que ha llegat el anarquismo. Eran de estos que apóstoles del anarquismo que habían, ¿no? Este es uno de los que acostumbraba a estar en todos estos ateneos, siempre tenía una charla o iba y rápidamente se formaba un grupo que era, bueno, un hombre de sabiduría, un andaluz que había sido expulsado, de España. Mandaron a Cuba, estuvo un montón de años en Cuba y luego volvió. En fin, volvió a través de... Bueno, volvió, pudo volver y aquí estuvo en Barcelona durante... Tenían el grupo 4 de Mayo. 4 de Mayo era un grupo de... Un grupo filosófico, ¿no? De pensamiento, como otros muchos, ¿no? Bueno, estos son... La principal gente del Ateneo Faros, que son los que creo cultivan el pensamiento, que diseñan y cómo se desarrolla los Ateneos Libertarios durante la República. Y después ya, cuando la Guerra Civil, durante la Revolución, los Ateneos continúan desarrollándose. Pero ya son diferentes, creo que son diferentes. Ya no tienen, la gente está por otras historias y no están, o tienen más margen. Por ejemplo, los de la Ateneo Sanz ocupan el chalet de la Gran Vía, pero después ya montan la Federación. Montan una Federación de Juventudes Libertarias mucho más amplia. Y estas cosas, ¿no? Hay otros elementos principales. El Manuel, el que fue presidente durante los primeros años, era Manuel Pérez Feliu. Este Manuel Pérez Feliu, del cual también nos habló mucho la Concha, marchó al exilio entre los anarquistas peligrosos. El gobierno francés va a hacer una lista de 200, casi 300 personajes del anarquismo que considera peligrosos.
i doncs perquè no delinquíssim, li donava un sou, un petit sou, perquè, perquè deia, hòstia, estos, si estan aquí sin un duro, atracaran a tota Francia. Llavors, perquè no delinquíssim, tenien una paga. El Manuel Feliu, tu, después de esos, que tuvo una paga para que no delinquiera en Francia, ¿no? Pero este estuvo una temporada y luego decidió volver a España, a Barcelona. Y en el año 40 lo chincaron y lo fusilaron en el, no sé qué. Bueno, en el año 40 se lo cargaron. Pero si hubiera quedado en Francia, pues no hubiera pasado nada. Y luego hay otros que perdieron la vida en, bueno, yo no sé, el 19 de julio hay dos o tres de estos que se movían con la concha en el Ateneo Fals, que perdieron la vida en las calles de Barcelona. Y bueno, este es el panorama de los ateneos. Podía llegar... hay más cosas... El Ateneo Fals, vamos a continuar con el Ateneo Fals, la acabo ya, estuvo en lo que es el sexto lápiz de la Ronda San Antonio. Era, en aquel momento era Ricardo Mella, que le iba a posar el nombre de Ricardo Mella. Allí va a estar la escuela de militantes, estaban dones lliures del barri i el barri de Sant Antoni Chino Poblasec, abarcava aquella zona, i la tenien Faro. Quan a final del 37, el govern de Madrid, que venia de València, decideix trasladar-se a Barcelona i llavors aquell espai el necessitaven per un ministeri. I llavors va haver-hi una lluita allí bestial en el qual la resistència, la tenien Faros, l'escola militant i les dones lliures no volien marxar d'aquell espai, van estar allí resistint, va durar, com això de les ocupacions, aquí canvien, no? Més o menys. Van estar allí, però en aquella època anava a Canyamassa, el tema. I hi ha una foto que ha sortit en el llibre de la puerta, aquella que ella va ser, com es diu, el llibre un llibre que treu virus, no? No, que treu el local, on distribueix el local. És una novel·la sobre el carrer Tamarit. Tenía una foto, sobre la puerta cerrada, tenía una foto de los escolapis en aquel espai, que ella, en aquel llibre, que ella situa, la autora situa en el 36, quan passaven els patxes per allí. Però no és veritat, els patxes no van disparar un sol tret en aquell espai, solament van disparar amb una barricada que havia al carrer Parlament, que estava defensada, en el 136, estava defensada per un nen que estava jugant, que jugava, s'amagava, i van fotre un pepino i van matar un nen del carrer Parlament. Però no va haver-hi, allí no va haver-hi cap acció el 19 de juliol ni el 20 del 36, però sí que va haver-hi un pingado molt fort a finals del 37. De setembre a l'octubre. I llavors hi ha una foto que veu tots els escolapis fets un merder per tota aquesta història. Bé, a partir d'aleshores, l'Ateneo Faros va anar a parar a l'Eden Concert, que estava a 9 de la Rambla, davant del parc de la Casa Güell, havia l'Eden Concert, i va anar a parar un pis a sobre de l'Eden Concert. I dones lliures va anar a parar al carrer Parlament, en el carrer La Ronda, cantonada Campo Sagrado, que en aquell moment es deia Tomás Herreros. Aquell edifici on està l'estany aquell famós, que està de tota la vida, aquell edifici es va convertir en la seu de dones lliures a partir del final del 37 i del 39. Del barri, del barri. Paginava la Pepita Carpena i companyia. I l'Ateneo, l'únic que ja me queda dir de l'Ateneo Faros és que també ne coneix un altre personatge, el terrible Pérez, que li deien, que surt un article seu a Barcelona Rebelde,
el qual sempre parlava de que li va fotre una bronca al Marianet, que era el secretari de la regional, un xaval de 14 anys, li va fotre una bronca bestial al secretari regional de la CNT. I ell s'arrepentia d'aquella bronca perquè després, amb els anys, es va donar compte de que es va passar en aquella persona que va callar per l'edat i per, bueno, per deixar-lo tranquil. No? I bueno, aquesta petita anècdota. I bueno, això és... hi ha moltes més coses per aquí, però perquè n'hi ha 8 folis. Vull fer un llibre que tenia Faros. No sé quan estarà, va molt interessant. Però, bueno, un dia sortirà. I bueno, va tindre altres adreces a Riereta, 33, i no sé què dir, però més, no sé si dic cosa o no. Bueno, no sé, jo crec que ja passa prou, no? O no sé, el bo seria que tothom ho digués i descansi. I com ha dintre les biografies que vas buscar, la Maria Rius també va estar... Maria? Sí, una dona que va néixer... No recordo si la Terra està bé, va operar, que va estar 15 anys, sí, que va participar de tractaments i d'accions armades i demés. Ja et passa bé, Maria. Maria Rius? És que té... Sí, que ara li van dedicar la biblioteca ja a Lleida, perquè també va passar. Mira, ara hi ha unes noies franceses que estan fent un treball sobre les dones del grup Los Solidarios. No? Llavors estan parlant de la Maria Tejedor, la Noé, en fi, aquesta, la Maria Riu, que ha conegut, bueno, n'hi ha 5 o 6. No? I estan intentant refer la història d'elles. No? Jo el que sí que puc dir és que crec que els arxius policials estan a París. Jo crec que el millor, i diuen si estan, i em diuen si estan els dos homes, o sigui, el Durrut i l'Aurel i el García. Però és que al final de cada bloc també estan elles, estan les dones aquí. Però no sé si em faran cas, perquè és molt difícil, és que és molt difícil. Però dius que estan a París? La policía francesa, la que ha hecho sobre todo durante la dictadura de Primo de Rivera, se dedicaba, allí estaba, bueno, la dictadura de Primo de Rivera, pero en Italia estaba Mussolini, sí. En Rusia estaba, yo qué sé, Camila, sí. En Bulgaria, en todos estos sitios había los mates, ¿no? Y todo el mundo concluía en París. Entonces la policía francesa se dedicaba. No, a lo mejor no detenía a la gente, pero sí hacer información bestial. Algunos lo detuvieron, ¿no? Pero el caso de Putin lo detienen. Pero los tenían todos controlados. Sabían dónde iban a comer, dónde iban a... dónde dormían, dónde... con quién se reunían. Se les escapaba pocas cosas. Y todo eso está en París. Hay una comisaría de Francia. Bueno, hay compañía. Y a veces... he pedido información a raíz de lo de Aurelio, pues había un colega en París que fue a buscar, si no, yo no tenía que ir yo. Sí, sí, sí. Y, pues, y claro, hay muchas cosas. Están allí. Aquí, lo de aquí aún no se ha visto. Ahora empieza a verse algo, pero no demasiado. I podria comentar de la part més cultural, no tan bèl·lica, d'alguna manera, que destacaries aquí del sector alimentari. Bueno, de la part cultural, sobretot el teatre, el periodisme, hi ha aquestes seccions estan sempre presents. El teatre, l'esperantisme i bueno, aquestes dues, i excursions, excursionisme, que és quasi molt semblant a l'altre, als obrers, a la tenència que ho ha dit, quan se'n casa, no, però l'esperantisme està molt... Havien estudiat esperanto, a part d'altres coses, si tenien algun problema de, bueno, lingüístic o tot cos, també, però aquestes tres eren, en veritat, el grup de teatre,
Van tres o quatre obres, eh? I en un temps, i l'escriuen ells i les representen ells. L'Alonso, Palmingo, Pedramingo, escriu tres o quatre obres, totes socials, i les van representant per any. Sí, bueno, són aquestes tres, principalment. L'excursionisme, clar, feien les excursions, parlen, jo tinc localitzada una excursió que fan a Cornellà. Oh! I van en autocar, però van en autocar de línia, no? I llavors resulta que hi ha burguès en autocar de línia. I llavors, tot, i va l'autocar a tope. I perquè, bueno, devia anar, perquè és una excursió de 70 o 80 persones. No sé, varios autocares, però sempre no és que llogui un autocar, no, és l'autocar de línia, i van tots en el seu bocata, o sigui, a Fiambrera, Carmanyola, el que sigui, i tots en van allí, i aquí passen els dies de l'any. I són aquestes excursions que a vegades veiem les fotos junts. Hi ha moltes d'allò que veiem. Aquesta de Cornellà és bestial, la gent que surt allí. Jo crec que n'hi ha, jo què sé, quasi 100 persones que van a Cornellà. Aquella que vam fer nosaltres amb el Ministeri, que vam anar recuperant una que havia mig un barco, on va ser això, lo del... este platja, com se llamava? El Liberto, no. Sí, a l'Escala. Que tu vas dir que als anys 20 havíeu fet una excursió sortint de Barcelona per allà amb vaixell. Sí. No, a peu no. Amb vaixell, amb vaixell. En barco. Sí. En la Ateneo Enciclopédico había organizado excursiones bestiales en que se iban a Egipto. No sé cómo, estaban durante el barco, a Italia. Organizaban excursiones. José María de Sucre organizaban era uno de los barcos. Organizó también la de Madrid. Hay un personaje, Vidal Alcover, que explica cómo recogió la pasta para ir a Madrid. En un tren, en cómo consiguió peseta a peseta, las 25 pesetas que le hacían falta para pagarse el viaje y comer y la pensión de allí. Y explica que era uno de Tarragona y que coge el tren a último momento en Reus, porque hay unos que le dicen, bueno, toma 10 pesetas. Y él dice, ¡oh! Coge el tren en Reus porque ya el tren ya había salido. Y lo coge allí y aplica detalladamente cómo coge el tren, ¿no? Bueno, los de barco no tengo tanta información de cómo, pero también estaban todo un año o dos allí haciéndose... ¿Y lo del chalet de la Molina, cómo no vas? El chalet de la Molina es... yo qué sé, de la Ateneo Enciclopédico que conseguí... la Ateneo Enciclopédico tenía... que sé, un mogollón de secciones, ¿no? Sí. Tenía hasta de aviación, de bumbo, de rugby, de grecorromana, tenía de todo. Esperanto, con el Amade por medio, tenía todo esto. Pero había lo del chalet de la Molina, era que pudieron comprar también las cuotas, compraron un refugio, que era una caseta pequeñita, entraron un refugio para poder ir a esquiar. Son de los primeros que van a esquiar a la Molina. Y se compran los esquís y todas esas cosas. Lo que pasa que yo creo, por lo que me contaron algunas las hermanas... Bueno, no me acuerdo. Tengo que recuperar. Me contaron que le pusieron... le pusieron, no estaba registrado como Ateneo, estaba registrado a nombre de uno, porque era más fácil no hacerlo como asociación, yo que sé, era un embolí, y entonces hicieron, bueno, eso, ¿no? A nombre de uno, lo que pasa es que los años después esto era búcalo, ¿no? Y si la familia se aprovechaba, no lo sé, pero el que se aprovechaba es porque en el 36 era de la Ateneo, en el 39 pasó a la Falange y en el 77 pasó a la Generalitat.
Pues para el morro. Sí, bueno, al barrio de Pobrenombre, la Flor de Macho pasó el bar. Se lo pegó un falangista y acabó quedándose luego así, hasta que al final el resto de la gente se murió y salió a la luz. Y ahora el ayuntamiento ya lo... Sí, sí, sí. En el Ateneo lo que pasó es cuando entraron las tropas nacionales, aquí el 26 de enero del 39, fue uno de los primeros espacios. Como aquel día se ocupó el Ateneo, quemaron todo lo que pillaron, pero antes las chavalas estas con otra gente sacaron del Ateneo, sacaron las máquinas de escribir y los esquís, que era lo que más les importaba. O sea, ya habían roto. Era muy caro. Claro, era y lo desguardaron en el terrado de la otra finca, hasta que pudieron ir a recuperarlo. Y las fichas y todo esto las habían roto ellos. Eso sí, o sea, no, las fichas de los socios no llegaron nunca a manos de los pachas. De otros sitios sí que llegaron, ¿eh? Pero bueno, allí no llegó. Sí, cuando lo, pero bueno, quemaron, yo qué sé, un mueble, una mesa, quemaron, no, se lo pararon. Yo tengo una duda de hasta qué punto, cuando han dicho el no, este hombre, el hijo luego, el no de la Sarte, fue también un personaje, pero en esos años antes de la guerra, no digo que hubiera gente burguesa que estuviera dentro, pero que sí que había profesores universitarios o gente que tenía un nivel más alto que el proletariado normal, que venían a dar cursos y cosas y había conferencias y cosas. Entonces, ¿cómo se ligaba esto, digamos? ¿Que la tenía bueno, o tenía...? Bueno, claro, eso se liga por la inquietud de la gente, ¿no? En el Ateneo Enciclopédico hay un momento que recoge todas las tendencias del movimiento obrero, sobre todo durante la dictadura primaria, el PUM, bueno, el Bloc, era el Bloc entonces, la CNT y algún partido nacionalista tienen un sello que pone calle El Carmen 30. La CNT la he visto, que hay un sello que pone calle El Carmen 30 y el Bloc. También. Todo el mundo tenía su despacho allí. Y después había el Ateneo sale. La idea principal que se recoge, antes se ha hablado de aquello de que hay que educarse, pero ya hay un proyecto de la Universidad de Barcelona que era sacar los utensilios de conocimiento, lo que había en aquel momento. Del saber, sí, sí. Sí, del saber. Que lo sacaban de noche el director, el Lainet, y el Rodón de Buen, y toda esta gente sacaban por la noche para que no lo vieran los estudiantes, pachas o mujeres, tal y cual, sacaban estos utensilios a que no hubiese un primático, como así son las. Toda esta gente sacaban. Estos utensilios los llevaban a la calle de Talleres, entonces estaba cerca de la universidad, para allí hacer clases a los obreros. De ahí sale la idea de la Ateneo Enciclopédico. Y esto pasa a finales del siglo, entre 1899 y 1920, que es la reunión de crear el Ateneo. A ver, a mí me ha hecho gracia porque hace poco he descubierto ahí en el País Vasco que cuando después de la Revolución Francesa mucha gente burguesa y uno que llegó a ser ministro, ahora soy mala en historia, pero que Petaflorida, un tío que tiene un caserón muy grande donde han hecho un parque. Entonces era esta cosa de dar al pueblo la sabiduría que estaba viniendo de arriba en contra de la iglesia y de mucha gente. Entonces eran los caballeritos de Azcoitia que se llamaban allí. Entonces eran estos señores ricos que tenían un montón de gente, no digo a los tipos siervos como en Rusia, pero casi. Pero decidían ellos que tenían que liberar a la gente de esa esclavitud y esa sensación de no tener... eso, que fueran analfabetos y que no tuvieran posibilidades. Entonces, por eso digo que en este momento de los años 30 también debía haber gente más liberal o más así que pensaba bueno, esto se empieza a notar aquí al principio, en el cambio de siglo,
los federalistas, el Primarca y compañía, son los que bueno, tienen un poder adquisitivo mayor que los demás, pero sí tienen una preocupación social importante. Entonces, el cordón de buen y todos estos son los que bueno, están en la universidad, pero también están en la escuela moderna. Están, donde bueno está cada día con guardia. Y bueno, eso es que. Y en el Ateneo Ciclopédico pasa lo mismo. Pasa por allí todas las inquietudes y además gente que se está formando. Joana Mares, hay una de estas que dice que alguien va a buscar a Joana Mares en su casa y dice: no, busquéoslo, vaya casa, busquéoslo en el Ateneo Ciclopédico. Pasa la vida en el Ateneo Ciclopédico porque allí es donde bueno, hace su costumari catalá y hace sus historias, ¿no? Y el Esperanto es un carácter Esperanto y todas esas cosas. Y, pero no, pero en aquel momento es un chaval. Hay otra gente, el Comas y Solá, están toda esta gente. Cuando tú repasas la lista de los oradores, bueno, la gente que da conferencias allí, es el gobernante, pero el que se mete a todo el mundo, el indio conferencia es todo Dios. Sí. Yo he dicho de la revolución francesa, me he equivocado, creía que iba a ser la ilustración, no la revolución, pero la revolución no fue después. Me refería a esto, que a mí me llamó ahora la atención leyendo algún libro de allí en el País Vasco, de que había habido burgueses anteriormente a todos estos años. Pues sí. Bueno, pues eso va más o menos así. Más o menos, Después siempre hay alguna cosa que vaya a mi cartera. Bueno, la atención ahora yo creo que se merece una mirada y creo que es una atención que hay que recuperar porque la tocara la burguesía. Bueno, sabe cómo salió, hay muchas más historias. Y eran gente, bueno, era gente que quería conocer, era gente que hacía teatro, pero a la vez, si había que actuar, actuaba. Y bueno. Y, pero lo mismo pasa en Solivita, pasa en todos estos. ¿Eh? Y ya está. ¿Por qué comencemos a entrar acá? Ay, lo deixaré per un altre dia. Si us sembla bé, deixem la xerrada si no hi ha preguntes. I convidar-vos a que us quedeu al sopar que començarà en breu de gent de refugi, que és un sopar babà per preu popular aconsellat de 4 euros, que col·laborareu amb un projecte de... Això us ho explicarà millor ells, però és un honor urbà que trobareu al barri del Badal. I que de fet és un dels punts que participarà la Fabra Llibertària d'aquella manera, perquè el diumenge que ve, com una realitat històrica, que és un dia. I llavors, doncs, això. Participar del sopar i el veu, i ens veiem a les properes activitats. Molt bé. Molt bé. Molt bé.